Bueno, benvinguts a un nou vlog. Aquest és el número 7 ja. I com veieu serà una miqueta diferent. Aquest serà menys de piragües i més d'altres activitats secundàries que també van bé. I res, començarem amb un tour en bici, amb la meva superbici nova, que m'encanta, estic supercontenta. I res, espero que li gaudiu. Ens veiem! Vinga. És que ara us posaré el meu vlog, saps? Us posaré el meu vlog. Laia, què tal la primera experiència en bici de carretera? Ara ja sé girar, sé frenar. Bueno, ja a caseta ens han acabat sortint uns 40 quilòmetres, crec. S'ha de vigilar amb qui us va, no us fieu mai de la gent i dels quilòmetres que us diuen. Però bueno, estic molt contenta, ha estat molt bé. Estic molt contenta amb el meu outfit boníssim i res, m'ha quedat la marca del casco, així que fatal. Oh, Déu meu. Bueno, avui hem vingut fins a Ordino per passar per la bàscula i l'examen amb la Nutri. La meva estimada Maia Martiada és la millor. I res, això ens serveix una mica per tenir un seguiment de com estic, si estem mantenint el pes, si hem baixat, si hem pujat, com estem també a nivell de massa muscular, a nivell de percentatge de greix i res, a mi m'ajuda per tenir les dades, a mi i a tot l'equip, així que anem a veure què ens diu. Bueno, ara sortim i bones notícies en general. He pujat una miqueta de pes, he guanyat una miqueta de massa muscular, cosa que és superpositiva, això vol dir que aquests bibis han crescut i encarem aquesta marxada cap al Mundial amb bones notícies. Aviam si podem posar aquests bats a l'aigua. Avui, diumenge, dia del Senyor, toca descans determinat per als meus jefes, així que els hi farem cas i us portaré a fer un diumenge de relax, piscineta, amics i descansar, que és superimportant. Aviam, Maran, què fas? Borrasco la merda. Que tenen aquí explotada. Bon dia! Anem a buscar una zona una mica tranquil·leta per fer una mica de ioga, estirament, relax, donar-li mimosa a aquest cos que ho necessite i a fer unes quantes salutacions al sol.
Bon dia! Estem aquí aprofitant del solet, gaudint d'un bon cafetó preparat per la superbarista. Boníssim. I gaudint d'un bon llibre. Així que res, petites coses, carregant bateries per volar d'aquí res. I per últim, petit update de la meva superplanta. Mireu que viva està preciosa, però ja comença a tenir set i la vaig a regar abans de marxar a Oklahoma, perquè si no se'm tornarà a morir. I això no pot ser. I mireu aquestes dos preciositats, aquestes sí que estan boniques. A ver, Carmen, et grabo per mi blog. Carmen Costa, expalista, vuelve a las andadas. Com se sent tornada al caiac? És una sensació curiosa. Molt contenta d'estar de tornada, de tant en tant. I no res, que tothom tornem d'on venim. Jordi TV. Aquí estem, de tornada a la boca. Aviam, ho pots tornar a fer. Només un braç per sota, no són els dos. Vale? Vale? Sí? Bueno, família, aquí heu tingut un petit vlog de coses una mica més randoms. Petits dies de desconnexió i moments de desconnexió abans de marxar cap a Oklahoma, que serà el següent vlog, ja road to als campionats del món. Així que res, el següent serà un petit viatge i ens veiem aviat!